Em dic Maria Rosa Badia, tinc 28 anys i fa 2 anys i mig que vaig venir a Nova York. Actualment em dedico a ser càmera i editora de vídeo per la New York Film Academy, que és una escola de cinema que hi ha aquí al Soho. El que edito són les pel·lícules que fan els estudiants de final de màster d'actuació. Normalment col·laboren amb la gent de l'escola de cinema que tenen a Union Square. I llavors aquests exercicis els serveixen doncs, per reflexionar sobre quins són els seus errors i quines són les virtuts, i és com els seus exàmens finals. Normalment aquests vídeos consisteixen en guions coneguts de pel·lícules americanes i els filmo els seus projectes finals de tots els actors i ho edito. Vaig fer un curs per la New York Film Academy, vaig venir com a estudiant ara fa un any i estava fent un curs de cinema digital i vaig fer bons contactes i bones relacions amb la gent de l'escola i ara m'han donat l'oportunitat de treballar-hi. La veritat és que estic molt agraïda perquè el meu gol era pues, precisament treballar en cinema. No? Jo venia d'un passat com a periodista i havia estat treballant a televisió. A mi el que m'agrada és treballar en ficció i cuidar la imatge molt més del que es fa en periodisme. I llavors, quan vaig venir aquí, vaig començar a treballar tant en producció com en edició de cinema. Vaig estar la primera temporada treballant per un festival de cinema que es diu Havana Film Festival. Després vaig estar treballant per una productora. He tingut 5 projectes personals des que he arribat aquí. He fet 5 curts, com a càmera en alguns, com a editora, com a guionista. Un dels darrers projectes que he fet es diu I am nobody, you are anyone. Tu pots ser qualsevol persona i pots ser ningú. És un diàleg sobre la crisi creativa d'un guionista que es troba amb una artista, amb una pintora, que està completament en el pol oposat de la seva vida. No? L'oportunitat que em dona estar en aquesta ciutat és que realment hi ha gent que té molt nivell, amb moltes ganes i disposada a treballar amb un baix pressupost. Motiva molt, no?, que o sigui, tinguis l'equip per fer-ho, no? Un dels passejos més macos que aconsellaria una persona que vingués a Nova York és venir a veure la comunitat de jueus ortodoxes que hi ha a Williamsburg. És el barri on visc. El cas és que estàs en un carrer que és molt comercial i només de creuar-lo et trobes en un viatge en el temps. Aquest és un exemple de com tenen serveis per la seva pròpia comunitat. Això és l'autobús que porta els nens a l'escola. Tenen una vida molt separada de la resta. Són la comunitat més gran de tot el món de jueus ortodoxes, fins i tot més que l'estat d'Israel. Jo vaig venir a Nova York perquè volia venir a Nova York. Anava molt decidida que em venia de gust viure a l'estranger i ho vaig fer pues, per sobre de tot, jo tornaria a fer 5 vegades i 6. El que més m'agrada d'aquesta ciutat és la quantitat d'oferta que tens. És una ciutat que, en comparació a Europa, encara té alguna cosa decadent, encara està en ebullició, tens oferta cultural que no te la pots acabar i és un canvi constant. Per mi Nova York és en gran part inestabilitat i quan t'acostumes a això és quan et tornes un neoyorquí. Estic contemplant la possibilitat de potser fer un màster en cinematografia. No sé encara si a Europa o aquí, però de tota manera el gol és estar a grans produccions i estar treballant en un set. Just close your eyes and make... Mentre pugui allargar la meva estança a l'estranger, ho faré, i més en una ciutat com aquesta. L'experiència que m'ha donat venir a viure aquí, per mi és una de les millors decisions que he pres a la vida. You may regret all you said and done. Things will never be the same anymore.